L'artista banyolí Jaume Geli ha estrenat aquest dijous la mostra Mots de calç i sal, un dels seus darrers projectes que s'havia d'haver presentat el mes de març, però que la crisi sanitària ha obligat a posposar. Des d'aquest dijous fins diumenge es faran dues sessions diàries per veure la mostra, aquest divendres a les 8 i a les 9 del vespre, dissabte a les 12 i a la 1 del migdia i diumenge a les 7 i les 8 de la tarda. El preu de l'entrada és de 3 euros i els tiquets per l'estrena de dijous i divendres s'han exhaurit. En cada sessió, les accions que es duran a terme juguen amb les instal·lacions de l'exposició. L'actor banyolí Miquel Torrent, juntament amb Geli, condueixen els assistents a una segona lectura addicional i enriquidora de les obres presentades. I és que, si bé al principi la part interpretativa era addicional a la mostra, el projecte ha evolucionat durant aquests mesos. Hem fet unes petites variacions, evidentment, de format. El format d'exposició fixa l'hem deixat a banda i ara el que sí que hem donat protagonisme és a les interaccions, que amb en Miquel Torrent hem estat pensant i assajant tots aquests mesos i finalment serveix com un vehicle per anar veient les diferents instal·lacions d'una manera més, no és teatral, sinó que és posant en escena un detall de cada peça a destacar, no? Convidant a la gent a entendre o entrar d'alguna altra manera en les peces que apareixen en les obres. Mots de calç i sal és una exposició efímera que està formada per 5 instal·lacions que l'artista ha creat a partir de la lectura inicial de l'obra poètica de diversos autors balears, on parlen del paisatge de les illes. A banda d'autors balears, s'hi afegeixen autors banyolins i del Pla de l'Estany, i ell mateix ha creat alguns dels textos en clau poètica. Per crear les instal·lacions, Geli ha utilitzat material de rebuig o elements trobats a la natura, com còdols, branques, arbres, fulles, fang, cendra, calç, sal o metalls oxidats, entre d'altres. També ha fet servir ceràmiques, paper a mà o guix per crear sovint lletres que formen mots. Un curtmetratge de 10 minuts acompanya l'exposició i el visitant pot veure el procés de creació de mots de calç i sal.